Bueno, qué alegría. ¿Cómo está Tamara ahora? ¿Cómo está? Hombre, Bien, ¿qué tal? muy bien. Completamente. Trabajando Venimos en la boca ahora. La festa del 9 d'octubre és la festa de la Comunitat Valenciana. És el dia que se recorda que Jaume I va entrar en lo que entonces era mesquita i ara és catedral. Per això eixa tradició de dur la senyera des de l'Ajuntament, on se guarda, hasta la catedral, i després s'acaba eixa professó cívica en la imatge de Jaume I. Ixes tradicions que vivim cada poble i que a nosaltres ens va fer poble des de que Jaume I conquistà el que era el regne de València. Per tant, crec que és una festa per a tots els valencians i com a president de les Corts m'agradaria invitar a tots aquells que hem nascut en la nostra comunitat, vivim en la nostra comunitat, hem vingut a ella des de qualsevol altre punt d'Espanya o des de qualsevol altre punt del món, perquè així tots som valencians, és que estem en este cel que ens empara des de la província d'Alacant, Castelló i València.